Bon dia, vull compartir amb tots vostès la meva satisfacció i la meva alegria i la meva joia pel premi que m'ha donat, que m'ha atorgat l'Institut Català de la Salut, reconeixent la meva trajectòria o valorant la meva trajectòria investigadora. Fa francament molta il·lusió. És el fruit del treball de molta gent, de tot el meu equip de recerca, que durant aquests anys, en el marc de l'Institut Català de la Salut, treballem i intentem millorar l'atenció i els coneixements per atendre millor els pacients. És molt important que una institució com l'ICS reconegui aquesta tasca que va més enllà de purament l'assistencial i del docent, i que faci visible que els metges que ens dediquem o que també fem investigació siguem presents, no? I tinguem no una distinció personal, sinó una aposta de la institució per donar valor a la recerca. Sense recerca no hi ha progrés, sense recerca no millorarem l'atenció dels nostres malalts, i crec que l'Institut Català de la Salut, amb aquesta visibilitat que dona en aquests premis, és realment l'acerta. Estic molt content, moltes gràcies en nom personal i en nom de tot el meu equip, des de l'Arnau de Vilanova de Lleida. Gràcies.